El mercat de Sarrià i l'eix comercial del barri han organitzat la primera Sarrià Tasting Night, una nit en què els veïns poden tastar ja cuinats la varietat de productes que ofereixen els venedors. La iniciativa serveix per donar a conèixer l'oferta comercial del mercat i atraure nous clients. He vist cares noves i cares de clients de fa molt de temps que no venien i que han vingut. També està bé. Pensava que vindria menys gent i ha sigut un èxit. La veritat és que totes les coses que he agafat estan molt bones i de fet amb uns preus també que els he trobat molt, molt bons i sobretot molta varietat. S'ha provat ser a Horta, s'ha provat al Mercat de la Llibertat, s'ha provat a altres mercats, ha tingut força d'èxit i vam pensar que Sarrià podia ser també, com sempre, un bon lloc per també tirar la iniciativa endavant. Amb la presència del regidor de Comerç, Raimon Blasi, i del regidor de Sarrià Sant Gervasi, Joan Puigollers, s'ha fet entrega dels Premis Eix de Sarrià, que reconeixen la feina dels comerciants al barri. Molt contenta i quasi bé sorpresa, perquè ni ho sabia, saps? Vull dir que la iniciativa i tot això comercial, com que fa molts anys que ho fem, doncs encantada de la vida, no? El que passa que ara s'ha de fer molt bé per continuar sent mereixedors d'aquest premi, no? Per fi! Ni temps per ser entrevistats han tingut els venedors del mercat. Els mostradors pràcticament buits són testimoni de l'èxit d'aquesta primera edició de la Sarrià Tasting Night.